de l'expedient que vostè parla com a impoluto, doncs en el segon torn d'intervenció doncs podem parlar d'aquest expedient, ja que de l'altre doncs pareix que no vaig a contestar a res. Així que jo li faré unes reflexions. A vostè, com a Sant Pere, l'han negat més de tres voltes. A vostè l'han negat més que a Sant Pere. Li resumiré el que els seus companys del Partit Popular han dit de vostè en esta comissió. I si no em creu, sempre pot anar al diari de sessions o a les gravacions que estan arxivades. De vostè, el senyor Marcos Turró, el qual avui se li pregunta, va dir que havia tingut contacte amb vostè per als terrenys de la residència. La qual cosa ja no ho diu Benavent, sinó que ho diu el propi Marcos Turró. Arturo Alario, representant de Sàvia, va dir que no el coneixia vostè de res. El senyor Enrique Ortiz, quan li van preguntar sobre vostè, va dir que no tenia tracte amb vostè. D'Angélica Suc, es publicava, ja no ho dia sí, es publicava, que coneixia, però que la seva relació havia sigut com la de qualsevol altre company de partit. De David Calatayud, que seria secretari autonòmic de Cortino, va dir que no li costava ninguna relació especial amb vostè. De David Serra, que també apareix en el sumari, ni conmigo ni con nadie de mi equipo en la subsecretaría me consta que hubo conversación alguna con este señor. I de Alicia de Miguel, la consellera que estava quan s'adjudica la residència de Xàtiva, diu que només va tindre relació amb vostè com a qualsevol altre alcalde. Blasco diria també que mai va parlar amb el senyor Rus de la residència de Xàtiva. Així que solament es queda per preguntar-li al senyor Juan Cotino, amb qui vostè fins a última hora va mantenir molt bones relacions. Tot i que ja intuïm la resposta, que serà com la de tots els altres, esborrar-lo a vostè del mapa i a tot el que ha representat vostè per al Partit Popular. El mapa de la corrupció, del que ara pareix que siga vostè l'únic responsable i els seus companys així ho consideren i així se desvinculen de vostè. Justament ara, quan estem escoltant i estem veient com el Partit Popular a València s'està desangrant davant d'un congrés comarcal. Per això jo, i després ja insistirem en el tema d'eix expedient que vostè qualifica com a impoluto, voldria saber si vostè de veres no va tindre mai tracte amb aquestes persones o si algunes d'elles coneixien les activitats comissionistes a les quals vostè adreçava i enviava al senyor Benavent. I és més, quina part del que vostè recaudaven anava al Partit Popular Regional tal com Benavent afirma? Moltes gràcies. En Xàtiva i en tots els llocs de la Unió d'Estat s'han fet les coses perfectes, perquè els funcionaris eren perfectes i mai feia un decret en contra del que deia el funcionari. I després, sobre el del partit, que està embarallant, si diu vostè, pues, hi hauria una frase que diu no los puedo dejar solos. També incidiré en com se va gestar aquesta residència i aniré directament a un resum de lo que va passar i saltant-me molts anys. El 5 de gener del 2006, una moció in voce de la seva mà dreta, el senyor Parra, s'aprova en pre i aprova un canvi de parcel·la de la residència, un canvi evidentment a millor. I això es fa sense cap paper, sense cap informe, sense cap pronunciament tècnic. No diga que són els tècnics els responsables, perquè vostè no era director d'orquestra, vostè era alcalde d'un ajuntament que aprova una moció in voce sense cap aval, sense cap paper, sense cap informe, pel qual se canvien els terrenys de residència. I curiosament, serà el 7 de març quan les empreses sol·liciten a l'ajuntament que faci aquest canvi. O sigui que vostè ja ho han aprovat el 5 de març i el 5 de gener i el 7 de març, les empreses li ho demanen formalment. Veig que vostès se'ls donaren moltíssima, moltíssima pressa i ahir no escoltaren els tècnics. Després s'obrirà un procediment negociat i sense publicitat. S'obri negociat i sense publicitat en base a l'exclusivitat que diu l'empresa Gerocleo, que ja està així, que té. Que Gerocleo diu que té un conveni amb l'administració de places de residència i no el té. I aquest conveni no el té perquè vostè li l'estava tramitant, perquè vostè li l'estava conveniant per darrere. I li donen el contracte amb un cànon regalat, perquè li regalen el cànon, com vostè ja s'havia compromès, i així apareix en el sumari del cas Taula, en base a un conveni amb la Generalitat que l'empresa no tenia. L'autorització, el conveni, la resolució de conselleria
apareixerà 10 dies després de que vostès ja han tancat el plec original, el plec, i 5 anys després de que se tramitara el plec original del senyor Blasco. Això li diu vostè un expedient impoluto, senyor Rus? Això és un expedient impoluto? I per últim, què té que dir avui, què té que dir vostè sobre este titular que és d'avui? Las bandas criminales del PP tenían un diario con pelotazos urbanísticos. Abialsa recurrió al secretario de Rus en Xàtiva y un asesor de Blasco para construir viviendas. Y com és d'avui, li llegiré un extracte. Según apunta la documentación a la que ha tenido acceso el Mundo, en las negociaciones también colaboradores de la organización criminal vinculada al expresidente del Partido Popular de Valencia, Alfonso Rus, pues las anotaciones recogen como Eduardo Balaguer, secretario del Ayuntamiento de Xàtiva con Rus de alcalde, asesoró a Bielsa en la tramitación de este programa urbanístico. Y después apareix novament el cas de les residències i el model d'accessibilitat social per el qual vostè avui està així. Res a dir? Perquè això encara no està en el sumari, ahí sí que mos puc contar coses. Moltes gràcies.